esgarninxades utòpiques. Avui parlarem de novel·la, del Paul Beckman, publicat per Quaderns Crema, i recentment Premi Llibreter 2019. Amb aquest llibre ens trobem davant d'un producte innovador. Aquest hauria de ser el titular de qualsevol ressenya o crítica sobre novel·la del Paul Beckman. Hauria de ser-ho perquè realment és un tipus de lectura a la qual no estem acostumats. Ratlla gairebé el surrealisme literari impregnat de tradicions contistes molt arrelades a casa nostra i que podrien acostar-se a Calders o Montsó. Novel·la és gairebé un joc. Parteix de la idea d'un triangle amorós i d'un escriptor protagonista que escriu la seva primera novel·la, que segurament ja ens sona molt d'altres títols. Però el que podria semblar una comèdia típica i tòpica es converteix en un engany darrere un altre que el lector haurà d'anar endevinant només amb les evidències que l'autor real ens va deixant com un caminet de motlles de pa. Des del meu punt de vista, hi ha una generació d'autors molt joves que estan experimentant amb noves fórmules literàries a les quals potser no estem acostumats, però que han de fer evolucionar la nostra literatura. En Paul Beckman n'és un, però n'hi ha d'altres.